En els últims temps hem sentit molt a parlar de la paraula disrupció, aquest concepte sovint associat a empreses com aquestes, empreses molt modernes, amb models de negoci molt diferents que han canviat la manera en què les consumim i fins i tot en la manera en què generen riquesa. Sí? Sovint som consumidors molt agraïts d'aquestes empreses perquè a tothom li agrada explicar que veu sèries de Netflix o que viatja amb Airbnb o que es mou per la ciutat amb Uber. El que passa és que darrere d'aquesta disrupció i d'aquestes empreses hi ha un cantó una mica fosc que crec que s'ha d'explicar també. Així que això és el que faré en els propers minuts. Primer de tot, necessito tirar uns quants anys enrere, no massa anys enrere, només 10-15 anys enrere, per explicar un concepte que va néixer llavors, aquesta dualitat entre els oceans vermells i els oceans blaus. Què és això? Els oceans vermells es referia a un mercat que és el que és, que està limitat, no? I que, per tant, tots els jugadors, totes les companyies competeixen per aquest mercat i per quedar-se la part més gruixuda possible i es van donant cops de colze. D'aquestes baralles i d'aquestes queixalades que es donen els uns als altres sortiria la sang que tenyiria de vermell aquests oceans. Sí? La idea va ser pensar des de la perspectiva de la innovació, canviar aquest model i pensar en oceans blaus, que serien no intentar lluitar per un mercat que ja està establert, sinó intentar eixamplar aquest mercat, fer que les fronteres fossin més amples, creant noves necessitats i, per tant, nou mercat, un mercat més ampli i més espai per tenir beneficis. Tot això, per tant, té molt a veure amb la innovació i amb la manera en què podem arribar a generar aquestes necessitats noves, d'acord? Ara bé, per acabar-ho d'explicar me n'haig d'anar una mica més enrere i aquest cop bastant més enrere. Me n'haig d'anar al segle XV, aquell segle dels descobriments, que si Magallanes, Elcano, Colón, tota aquesta gent. Què va passar en aquella època? Doncs mira, en aquella època va passar una cosa que d'alguna manera és una analogia perfecta del que ens està passant avui en dia amb aquestes marques. El que va passar en aquell moment és que es van ajuntar dues qüestions molt importants i que sumades van fer com una fórmula d'èxit rotund per la gent que hi va participar, que va ser, per una banda, la recerca. Es van fer grans avenços en navegació, materials, fins i tot en medicina. Per exemple, es va descobrir que l'escorbut, que era la malaltia que feia morir, la principal causa de mort de bona part dels mariners que participaven en aquests viatges tan llargs, era simplement una manca de vitamina C. Per tant, a partir d'aquell moment, simplement calia carretejar tones i tones de llimones en els trajectes llargs i ja ho tenien. És a dir, hi havia avenços, d'acord? Això per una banda. Però per l'altra banda va aparèixer aquesta ambició desmesurada per això, per aquests oceans blaus, i aquí literalment, pràcticament, és a dir, d'eixamplar el terreny conegut, anar més enllà per aconseguir noves oportunitats de negoci en nous territoris inexplorats, nous mercats, noves produccions, etc. Què va passar? Doncs van passar dues coses com a resultat. El primer és que, evidentment, la gent que hi va participar de manera activa es va fer molt rica. Però, i aquí ve el primer cantó fosc de la història, també va haver-hi un preu a pagar enorme. Va haver-hi esclavatge, va haver-hi genocidis, va haver-hi una transmissió de malalties enorme i una difusió per tot el món de malalties que fins a aquell moment estaven molt concentrades. És a dir que, evidentment, la disrupció en aquell moment va tenir un cantó fosc terrible. S'ha d'explicar també, i sovint ens en oblidem, si això ens ho portem al terreny actual i aquestes marques noves que ara dèiem i aquestes marques tan llamineres per tots nosaltres, resulta que ens trobem en una situació molt similar. També estan disruptint i ho estan fent també a partir dels mateixos dos elements. Recerca tecnològica, evidentment, ha avançat molt en els últims anys, i per una altra banda, la mateixa ambició desmesurada que van tenir aquells aventurers del segle XV. I quin és el problema avui en dia? Doncs que si en el segle XV ja teníem un cantó fosc per descomptat, al segle XXI també tenim un cantó fosquíssim d'aquestes empreses disruptives, perquè la disrupció provoca no sostenibilitat. No només ambiental, que per descomptat, i pràcticament podríem dir la primera, però també la destrucció del petit comerç i del comerç de proximitat, la rebaixa de les condicions dels treballadors i treballadores que cada vegada treballen en condicions més precàries, perquè la disrupció té aquesta particularitat que també s'ha d'explicar, que és una particularitat fagocitadora, s'ho menja tot. L'única obsessió que té allò que és disruptiu és precisament trencar amb absolutament tot, i això vol dir trencar amb coses dolentes, però també trencar amb coses bones, amb drets bàsics que havíem adquirit o amb costums culturals que havíem adquirit i que estaria bé potser preservar. Per tant, ull amb aquestes companyies i sobretot, més que ull amb les companyies, ull amb el nostre paper com a consumidors al respecte d'aquestes companyies. Disrupció sí, però a quin preu? Aquesta seria la qüestió.